Hola, molt bona vesprada. Arribat des de Magazine a Telesafor i la saludem un dia més des de l'hotel RH Bairén de primera línia de la platja. I precisament l'espai del qual anem a parlar avui no està molt lluny d'ací, està entre la ciutat i la platja. Anem a parlar del Club de Golf Gandia. La veritat és que és un espai, ja ho coneixeran d'ací no res, que és perfecte per a aquelles persones que volen iniciar-se en aquesta pràctica. Anem a aprofitar la xerrada amb membres de la nova directiva. Porten un any treballant en el Club de Golf Gandia com a nou equip directiu. Anem a conèixer al president, a la secretària i també al professor que s'ha encarregat de l'escola que desenvolupa la seva tasca en este Club de Golf Gandia. I anem a aprofitar per a trencar mites al voltant de la pràctica de golf. Qui ha dit que practicar el golf és una pràctica d'èlit? Res a veure amb la realitat. Ho comprovem així en el magazín. Doncs bé, Club de Golf Gandia és el protagonista d'este test de magazín d'avui, així, a Telesafor. I volem conèixer tota la informació, conèixer les característiques d'aquest camp federat en 1992, i ho fem de primera mà, amb el seu president, no president des de fa un any, en aquest nou equip directiu, José Luis Martí. José Luis, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Parlem del camp de golf, del Club de Golf Gandia, i també ho fem amb la secretària del club, Lucía Gil. Lucía, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya per a parlar de l'activitat, de la docència, de la formació, el professor de l'escola del Club de Golf Gandia, Arnau Durca. Arnau, bona vesprada. Buenas tardes. Bueno, deia jo, nova directiva, des de fa un anyet més o menys, vareu guanyar les eleccions. Suposa que moltes coses per fer encara com a nou equip directiu en el Club de Golf Gandia, no? La veritat és que sí, perquè nosaltres entrem en la directiva no per una selecció, sinó perquè va dimitir la directiva anterior. Eren persones que estaven nosaltres estaven implicats en el que era el Club de Golf i al final ens van decidir per muntar una directiva i portar-lo nosaltres. Comentar-te que el Club de Golf sí que és veritat que està federat el camp des de l'any 92, però ja existia des d'antes com a club, club social i club de golf, i crec que allí en el mateix puesto, el que passa és que no estarien federats, pareix que és del 87 o 89, més o menys, d'existir ja l'associació com a Club de Golf Gandia. És un camp, com bé has dit, que està al costat de Cartonajes Unión, entre el que és la Gandia i la planxa, en el camí fondo. Estem un poquet alt, però a vegades passa la gent, sí que posa allà un letrer de Club de Golf, i l'únic que hem de fer és que vulguin és pujar la rampa i se vull a totes les nostres instal·lacions. És un camp que té 6 forats, el normal en el golf és els camps són de 18 forats, també n'hi ha de 9, n'hi ha més grans, n'hi ha més menuts, el nostre és de 6. El que passa és que sí que fem, perquè pugui la gent fer la partida dels 18 forats, cada camp té 3 eixides. Entonces, és un camp menut en el que és les distàncies, però a la vegada exigent i complicat, perquè et costa sempre fer el colp precís. En el camp no hi ha res mai un colp de 200 metres, com en un altre tipus de camps, a l'eixida. Ahí ja estàs, diguem, sempre a 50, 60, 70 metres del que és el green on està per clavar la pilota al final. Anirem coneixent a poc les característiques de les instal·lacions. Per vosaltres, com a nou equip directiu, bueno, crec que vosaltres ja portàveu la relació en el golf, però com a gestió, com a gestors, com a equip directiu, s'estreneu, crec que pràcticament els tres, si no m'equivoque. Sí, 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 totalment. Sí. Suposa que tot un repte, molta responsabilitat. Sí, per suposat. En el meu cas era jugadora, però tenia intenció d'ajudar en aquest nou repte perquè estàvem passant un moment difícil i m'animé perquè disponia de temps i crec que és una tarea de servei que és important que vayam acometent de vegada en vegada, uns i altres, igual que nosaltres ens hem beneficiat del treball d'altres persones que feien possible que disfrutem d'aquest camp en la nostra ciutat i que la veritat és una meravella tenir-lo tan cerca de casa i tan a prop. Arnau, en tu cas també t'estrenes com a professor. Tu, quant temps llevas com... Me comentaves abans que uns 20 anys com a professor de golf. Sí, exactament, 20 anys com a professor i 6 anys... en el Club de Gandia. 6 anys. I el balance que haces, perquè en aquesta nova etapa, amb aquest nou equip directiu,
Hay muchas ideas de reformar, de mejorar, de actualizar el... Eso está bien, ¿no? Hay que renovarse, ya se dice, renovarse o morir, y hay que echar mano al campo del club de golf Gandía para ir mejorando y reformar las instalaciones. Pero yo supongo que para ti son perfectas como profesor docente para ese primer contacto con la práctica del golf, ¿no? Sí, no, lo más importante es intentar fomentar lo que son los niños, lo que realmente a mí, en mi caso, pues me interesa mucho que tengamos lo más niños posible, porque es un campo realmente perfecto para empezar e iniciarse en el golf, que sea para niños o para adultos. Mm-hmm. Comentaba antes, José Luis, yo aquí tengo algunas anotaciones y quiero que, porque son demasiado técnicas, yo reconozco que de golf no tengo ni idea. Sé que hay una pelota, sé que hay unos palos y hay que poner la pelota en el hoyo con los menores golpes posibles. Pero, por ejemplo, el campo es un pitch and putt con 6 hoyos cortos y 3 salidas en cada uno de ellos. Sí. Eso es correcto. Es correcto. ¿Qué significa lo de pitch and putt? A ver, pitch and putt significa que es un campo que está por debajo de las distancias normales de un campo grande, vamos a decir. Sí. Normalmente un campo grande pues puede medir entre 6.400 metros y 7.300 metros, el total de los 18 hoyos. En este caso, en el Club de Gandía, pues tenemos hoyos que están entre 40 y 75 metros máximo de largo. Mm-hmm. Por eso decíamos que no deja de ser un reto, pero es perfecto para arrancar, para dar los primeros pasos, ¿no? Exacto, porque bueno, como todos los jugadores saben, el juego corto es súper importante en el golf. Y uh-huh. aquí lo tenemos perfecto para eso. Ah. Llevas 20 años sí. como profesor, pero ¿cómo empieza tu contacto con la práctica del pues golf? Pues fue casualidad. Casualidad. Total. Ahí salen las mejores cosas. Tenía 18 años, buscaba un trabajo y encontré un trabajo en un campo de golf y de ahí el director me dijo, pues cuando quieras puedes probar. Y de ahí pues salí siendo profesor de golf. Mm-hmm. Y en el Buster Cash, yo no sé, Lucía, José Luis, ¿cómo comenzó el contacto en el golf? Pues yo se lo agradeceré enormemente siempre a unas compañeras de aquí de Gandía, las hermanas Faust, eran muy buenas jugadoras, muy buenas deportistas, y siempre me dijeron, anímate Lucía, que te gustará. Yo, como la mayoría de las personas, pues tenía esas falsas creencias respecto al golf, y no era algo en lo que había pensado que pudiera interesarme simplemente, sí. no ya apasionarme como ha llegado a apasionarme. Y ellas fueron las que me llevaron. Pese a vivir en Gandía, me ocurrió, como a muchas de otras personas de esta ciudad, que no tenían idea de que existiera este campo. Ajá. Ellas me acercaron, me presentaron a las personas, encontré un ambiente fantástico, me facilitaron los materiales, el equipamiento. Mira, tú prueba sin ningún compromiso. Si en un momento dado te interesa, pues ya te comprarás el equipo. Y si no, es decir, que tuve muchas facilidades y enseguida tomé clases con Arnaud, porque es muy importante en un principio adquirir unos buenos conocimientos técnicos, y tenemos un profesor excelente en la escuela. Entonces, todo esto me sirvió para ir poco a poco pues amando este deporte, porque la verdad es que sigo, después de 7 u 8 años que lo practico, cada día más emocionada, porque es un reto día a día. Es un autoconocimiento, sirve para tener digamos, aparte de un beneficio para la salud como deporte, tienes que tener un buen control mental. Ah, eso es concentración absoluta, 100%. Absoluta. Entonces, entre los beneficios no están solo los físicos, hay unos beneficios psicológicos, exacto. emocionales. Es un autoconocimiento y es un juego apasionante. Por eso animo a todo el mundo a que venza esos falsos prejuicios y se acerque y nos conozca, porque la verdad es que se van a alegrar. Claro, si quitamos esa parte, la parte competitiva que puede darse en un momento dado, el golf relaja, podríamos decir. Por supuesto, es un espacio verde. Yo siempre he pensado que para meterme en un gimnasio cerrado pues ya tendré tiempo, pero hoy día, y estando en el clima que tenemos en este nuestro Levante, es un espacio
en el cual vas a disfrutar muchas horas del sol, vas a caminar, vas a socializarte, vas a charlar y vas a tener un reto contigo mismo permanentemente. No es lo importante competir con los demás. Gracias a que existen unos hándicaps, como quizás sabrás, se puede competir en tanto un jugador muy experto como un jugador novel, novato. ¿Por qué? Pues porque cada uno va a tener unos golpes de penalización o de preferencia, por lo cual van a competir en igualdad de condiciones. Igualmente pueden competir padres, abuelos, hijos. Nosotros actualmente tenemos a tres generaciones perfectamente armonizadas, cohesionadas, y la verdad es que no creo que muchos deportes puedan darnos este nivel de entrañable relación entre los miembros de una familia. Sí. Es un deporte muy familiar, una parte muy social, muy humana. Una parte muy humana, sí. Tenemos, como te digo, a unos entrañables socios que el año pasado les hicimos un homenaje porque eran los socios más veteranos del club. Son personas los muy pilares. Conocidas, muy queridas, con 87 y 88 años, que bien se dice. Son un ejemplo para todos nosotros porque sí he de decir también que para ser un buen jugador de golf, por lo que yo tengo observado, hay que ser una persona mentalmente equilibrada, muy positiva, con mucho deseo de aprender siempre, una mente muy abierta, y esto lo cumplen esas personas que con esa larga trayectoria, como te decía, están con nosotros. Bueno, de las primeras palabras que has dicho es que he llegado a ser una apasionada del golf, y escuchándote se nota que llega a ser una pasión. Sí, José Luis, en el Tucas, desde un año comendí presidente del club de golf Gandía, pero la teua relació amb el golf... Pues la meva relació ve també per lo que estava comentant Lucía. Jo entré en el golf per les meues filles. O sea, són les meues filles, el meu sogre jugava golf, entonces de vore-lo els diumenges que se n'anava a jugar a golf, i normalment també els partits de golf jugues el cap de setmana i són llargs. Perquè si tu vas a jugar un partit i dius 18 foras, pues a lo millor arribes a l'hora de dinar o no. Vull dir que se fa notar en lo que és la casa que estàs jugant o no. Entonces les xiquetes, al voler que el seu abuelo jugava a golf, volem, un dia vam anar a provar i ens van clavar, i el mateix, vam veure Arnau, que feia les classes, ens va agradar a tots. Elles estan en l'escola, ja fa 3 anys que estan allí, ja eixim a jugar, perquè al estar federat també el que és el club, eixim a jugar campionats en els altres clubs de la Comunitat Valenciana, que pràcticament una vegada al mes n'hi ha un campionat de la federació, que tenen que anar els membres del club, és voluntari, qui vulga, però t'interessa anar perquè així també és com s'aprèn. És el que deia Lucía també antes. En el golf tu jugues contra tu mateix, perquè quan tens un hàndicap tu pots jugar amb mi perquè a tu te mediran d'una forma i a mi me mediran d'una altra. O si juguem en Arnau, ell vos farà la meitat de cols, però després resten l'ordenador i potser guanyes tu la partida, perquè per el teu nivell tu has jugat millor. Entonces és realitat que és tu la persona que estàs jugant tu enfront a tu mateix, i has d'estar concentrat, has d'anar en cuidado, i és una altra forma. És un deport que al final sí que se medeix, perquè algú té que guanyar, i de fet se fan campionats, se fan les coses, perquè sí que és un esport competitiu, però és competitiu d'una altra forma. L'objectiu principal de l'equip que tu encapçales com a president, José Luis, és reformar el club. Estem parlant en tot moment d'un club social, però allò de les relacions i de l'ambient, aquest ambient fantàstic, aquesta socialització que suposa un club social, però és reformar i donar-li una espenta, però el que comenta que molta gent... I el que necessitem és que s'apunti gent nova. Sí, perquè molta gent tal vegada no sap ni que hi ha un camp de golf que el tenim ahí, entre la platja i Gandia. Sí, hi ha gent que ho sap també, però potser ja fa temps que no venen per el camp de golf i no han vist les remodelacions que fem nosaltres, perquè durant aquest any l'únic que ha fet ha sigut invertir en el camp. Tenim ja màquina, maquinària, tenim rec... Tot eren sempre problemes de que està, que no està, ja està tot funcionant perfectament. Convide a la gent de Gandia que sap jugar al golf a que vinga i ho vega, perquè val la pena per practicar. No fa falta sempre anar-te fora a fer un camp de 18 foras, a fer un partit. Pots quedar-te, si tens menys temps, així en la ciutat, practicar o entrenar o simplement estar allí. I després, una altra de les bases que ens ha passat a nosaltres
Es que, como ha dicho, el club tiene unos 30 años. Sí. La gente que va a fundar el club en 40, 50 años ya no queda masa. Entonces, ni a una regeneración, pero ahora, por citar que también la directiva son gente ya más jove, lo que volvemos es que entre más gente jove, así de la nuestra edad, para donarle también una espenta y poder entre todos tendré un, pues un club como la ciudad es mereix. Sí. Porque en lo del golf, yo no sé si también per cosas, siempre en Gandía siempre farán un camp de golf, gran, promesas electorales, farán, no farán, y después ningú fa res. Primer, valorem el que tenim. Valorem el que tenim, no? Exacte. No, posem en valor lo que tenim nosaltres, que podem utilitzar-ho, i després, a veure, si se fera uno més gran o algo, ja seria cosa també de la política, ja veurem. Sí, això ja arribarà, que prometa a quien pueda prometer, que lo haga quien lo pueda hacer, pero de momento estem parlant del camp de golf, del club de golf Gandia. Recordem, és el camí fondo que coneixen cap al Grau, està Cartonaje, esa unió, esa zona, sí, ahí este Gandia, uno. Antes de arribar a Cartonaje, esa unió, si ves des de la platja cap a Gandia, només passarà més que res. Deia jo, té carmites, perquè per suposat hi ha que llevar-se del cap això de que, i un poc en l'escola, veremos que están las puertas abiertas para todo quien quiera, toda persona que quiera practicar, porque no estamos hablando, en su época, tal vez años A podría haber sido, pero actualmente el golf no es una práctica, no es un deporte de élite. Para nada. Y menos todavía en el club de Gandía, porque es realmente asequible. Todos los niños que vendrán en la escuela tendrán una bolsa con palos desde el principio. En fin, hacemos todo lo que podamos para que no sea justamente de élite. Ajá. Y además, que quede claro, que además de una zona de putting green, ¿qué es exactamente lo que acabo de decir? Putting green es para practicar el putt, lo que es cuando pegas la bola para hacerla rodar y meterla en el hoyo, y todos los golpes de approach, que son golpes de 10, 15, 20 metros, en que tienes que acercarte al hoyo para poder meter el putt después. Pues además de esa zona, hay un amplio campo de prácticas, creo que son 250 por 75 metros. Sí, exactamente. O sea, que ahí perfectamente podemos dar golpes para practicar y llegar a ser todo ahí un ahí podemos tocar cualquier palo, hasta el más largo, que es el driver, que son palos que se pueden alcanzar para los mejores, unos 250, 200 y más metros. I a més, estem ja a la recta final, es queden pocs minuts d'esta xerradeta, que quede ben clar, molta gent quan parlem de fa anys enrere, quan es parlava de camps de golf, tot el món es posava en mans al cap per allò de la despesa que suposa, que no és una pràctica sostenible mediambientalment parlant, però en aquest cas, en el club de golf Gandia ja heu treballat de valent per a penjar l'etiqueta d'un club de golf, un camp de golf sostenible, no? Sí. Estamos trabajando en ello, como decía José Luis, pues mejorando el sistema de riego. Entonces, pues digamos, tenemos un sistema por goteo inteligente, con lo cual se riega lo mínimo. Y yo también diría que cuando tenemos un campo como el que tenemos a medio kilómetro, a un kilómetro, a dos kilómetros, esto es sostenibilidad también, porque la gente puede acceder andando, puede acceder en bici, puede acceder con un trayecto de desplazamiento en coche muy corto. Por lo tanto, creo que para nuestra ciudad también es muy importante y apoya la sostenibilidad y el que utilicemos mucho menos los medios de transporte, porque el campo está ahí. Somos una ciudad que recibimos mucho turismo, pero sí, podemos unir a esta magnífica playa, podemos unir un deporte como el golf, tenemos una montaña, pero no podemos quedarnos atrás de otras ciudades que ofrecen también playa, pero junto con unos magníficos campos de golf. Entonces nosotros estamos recuperando este campo de golf para las familias de la ciudad, pero también tenemos que recuperar el campo de golf para el turismo. Por lo tanto, también instamos a las autoridades de nuestra ciudad que nos han de apoyar. Estamos en contacto con ellos y efectivamente pues también nos visitan y tenemos, bueno, pues iniciativas para poner en marcha en breve. Pero que es un bien común que tenemos todos que apoyar y fomentar, porque el beneficio es para Gandía y para los gandienses. Vull dir, nosaltres estem i estem ja fa temps. Lo únic que des que hem fet esta directiva és lo que t'havia comentat jo. Estem reformant el camp, estem arreglant-ho, estem modernitzant totes les coses. La Casa Club també estem fent unes reformes perquè quan estiga tot més asseat. Vull dir, el que hem fet ha sigut, dins de les nostres possibilitats,
arreglar totes les coses i dins també de la col·laboració que tenim i que n'hi ha que donar també les gràcies a l'Ajuntament, que de quan en quan sí que ens està recolzant i ens tirem una maneta. Bueno, quants anys heu dit que tenia el club, el camp en si? Quants anys? Havíem volgut dir... Sí, 30-35 anys. Entre 30 i 40 anys? El lloc, sí, el que... les instal·lacions i les remodelacions ja són més modernes. Mm-hmm. Pues després d'aixòs 30, entre 30 i 40 anys, després d'aquest llarg període de temps, podem dir que això no fa més que començar per al Club de Golf Gandia. Sí, estem fent com una... I de fet ara farem, volem fer publicitat per donar-nos més a conèixer i ja vos tornarem a avisar, com se diu, una reestructuració, una reinauguració, tenim que fer alguna cosa així, que estem mirant. I ja vos avisarem a vosaltres. Pues aviseu, clar, perquè estarem ahí per a disfrutar d'aquest moment. Perquè quan uno parla en passió, del que porta entre mans es nota. I jo crec que teniu moltes ganes de pegar aquesta espenta al Club de Golf i Gandia i demostrar que el golf té les portes obertes per a totes les persones. Només ja tindré ganes. Anar allí, es comença a pegar en el palo i després la professionalitat ja arribarà, no? Després. Primer a disfrutar. Perfecte. Moltes gràcies, José Luis Martín, Lucía Gil, Arnau Durca, com a president, secretària i professor de l'escola del club. Bueno, que qui tinga ganes de contactar, de saber què hi ha ahí, les millores que s'acosten, tan sols en les xarxes socials, en online, el Club de Golf Gandia, sí, i ahí està, esa, web, també, que està millorant-se i de ben segur que aniran afegint-se noves imatges d'aquesta reestructuració, d'aquesta millora de les instal·lacions. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos per aquesta visita al Magazine de Telesafors. I estem en contacte. Ha sigut un plaer. Gràcies. Gràcies. Posem el punt i final, ja saben, Club de Golf Gandia. De ben segur que sabien que hi havia un camp de golf entre la ciutat i la platja en la zona del camí vell, del camí fondo que diem, prop al cartonatge Sa Unión. Ahí tenen referències de la ubicació, però en web Club de Golf Gandia tenen aquestes referències per acostar-se, veure les millores que estan realitzant en les instal·lacions i si encara no han pres contacte amb el golf, pues tenen el millor moment, que disposen d'un cap de pràctica, d'un cap d'iniciació per a la gent que vol contactar, prendre aquest primer contacte a la pràctica del golf. Per la nostra part, no res més. Gràcies per la seva atenció, per la seva companyia, un dia més en aquest temps de magazín. Ens acomiadem des d'ací, des de l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia, esperant que ens acompanyen en el pròxim programa. Així és que, si tenen ganes de més, ja saben, en trobar-nos ací en Telesafor.